Les motxilles tornen a omplir els carrers de Viladecans. El curs escolar ha començat aquest 15 de setembre per a la majoria d'alumnes de la ciutat. Enguany n'hi ha 12.700. La xifra suposa un petit repunt en relació al curs passat, però el total de línies és el mateix. A alguns els costa més el primer dia, però d'altres ja en tenen ganes. Cuesta un poquito el primer dia, sí que cuesta, pero bueno, ya toca también. Después de las vacaciones, pues ya toca. Bien, la niña tenía ganas. Esta no es difícil levantarse para venir al cole, le gusta venir al cole, gracias a Dios le gusta muchísimo. Bueno, yo no tenía ninguna gana y él tampoco, pero bueno, no ha sido difícil porque ya estamos acostumbrados con el trabajo y tal y bueno, la rutina. Per als més petits que comencen P3, l'adaptació és una mica més complicada, però d'il·lusió no en falta. Lo hacen en dos turnos, entran por orden de lista, a mitad de la clase entra a las 9:15 y el otro a las 11 y él está deseando entrar, entonces está llorando porque quiere entrar ya. Aquest curs hi haurà moltes novetats a Viladecans, des de l'FP Dual a l'ampliació del projecte d'emprenedoria a l'escola, passant pel Pla de Millora de l'Èxit Educatiu, una de les grans apostes del govern municipal. Per nosaltres una gran novetat i és la posada en marxa del Pla d'Èxit Educatiu. És un pla, és un document que elabora una nova metodologia de treball i que vam aprovar a l'últim ple per unanimitat abans de l'estiu i doncs tenim moltes expectatives i molta il·lusió en que funcioni molt bé. Comencem un curs amb moltíssima il·lusió. Una altra de les novetats del curs és l'aplicació de la LOMCE, l'anomenada Llei Verd, que aquest any afecta els cursos de primer, tercer i cinquè de primària.